Fallera Mayor de Aldaya. Elizabeth. Fallers Majors del 2024, i també és una nit en què acaba una etapa de presidència David Solís i comença una, Paula, la primera presidenta de Junta Local, dona, i això també és un element novedós i que segur va seguir l'estela de la trajectòria de David i va fer que les falles continuïn estant al capdavant d'una festa tan valenciana, tan aldallera. Un dia de recordar, és un dia, la veritat, que és molt emocionant perquè ningú sap el que va passar i... Sí que és de veres que tenim un sabor aixina com a agridolç, sí. Però bé, tot el cicle se té que tancar. Molt feliç, la veritat és que estic molt contenta i a tancar cicles. Sí, la primera dona amb molt d'orgull, però la idea és seguir en la mateixa línia que n'hi havia, així que tranquil·la. Que isca la que tinga que eixir i de segur que va ser un any inoblidable, tant per a elles com per a mi. Sí, la verdad es que todo el mundo me pregunta, ¿y cómo la elegís allí? Todo el mundo... Piensa que aquí, no sé, se hace una selección, ¿no? ¿No? Como se llama vulgarmente, con el huevo kinder, el nombre se mueve y sale, como se ha hecho toda la vida. Lo importante es que todo el mundo tenga las mismas oportunidades, no porque cada una persona venga de donde venga, no pueda presentarse aquí. Puede presentarse cualquier persona. En mi escucha la reunión extraordinaria de Junta Local Fallera, al motivo de la dirección de que estic segur que formarà part dels millors moments de les vostres vides. Dona d'Aragona, la primera dona que presideix el màxim organisme de les falles del nostre poble. Visca Aldaya, visca València i visca les falles d'Aldaya.